Buenas, estem a Pinyeres, hem vingut així altre camí com les Craves, a veure què és el que trobam. I la veritat és que trobam, però no sabem molt bé de què va la història. Baixarem després pel carrer principal, que pareix que és el carrer principal que almenys quede ara, verem alguna casa i després farem el passeig de les fotos, però mireu així, que hem pujat a la iglesia, també hi ha fotos que vereu, per la part de davant està la iglesia, per allí, no sé si me veu la mà, allà, però això que pertany a la casa del capellà, que diuen a bater el senyor Retó, fijeu-vos que tenim el vàter, l'excusau. Excusau. O sigui, és una mica escatològic, però és igual. És que este se conserva molt bé, i pareix que això és de la manera que també els castells, per exemple a Maella, el que el de Maella en les tuberies és d'una altra manera, però hi ha molts castells que el sistema de ficar un ACS auster era això. Fijeu-vos que hi ha una canalera esti i de dalt també se veu. Entonces esti més paret era com un quartet que així el senyor Retó entrava quan volia i bueno, el que hem trobat més curiós és el servici del capellà de Batea. A veure, gent, amics de Maella, així hem vingut a una mica d'excursió hasta Pinyeres. El cas és que a veure si hi ha algú que ens ho pot explicar, perquè tenim una mica de lío. És un carrer que té 100 metres i està el número 174, 172, 160 i pico. 167. 67. O sigui, això pareix una avinguda, però o falten cases o sobren números. Si hi ha algú que no sàpiga el per què i ens ho vol deixar als comentaris, pues bueno, per almenys que nos treguin de la duda que tenim, no, Roser? Sí, i l'únic que sabem de Pinyeres és, el poc que jo he pogut trobar, és que així van estar vivint molta gent, sobretot de Batea, durant molt temps, i era curiós perquè els crios anaven a Batea el dilluns a escola, els llevaven, clar, anaven caminant, llevaven els crios a Batea i durant tota la setmana, si tenien parents allí, se quedaven els crios allà per evitar la caminata amunt i avall. Però el divendres, quan acabaven l'escola, tornaven a vindre cara així. Això durant molt temps, fins que això se va anar deixant de treballar per la gent que hi havia així, i allà on es van escampar. Els uns cara a Maella, els altres cara a Batea, que jo encara he pogut averiguar que un bisabuelo meu encara era mitjà d'algunes terres d'ací. El que no crec és que vingueren a quedar, no ho sé, ja tan atrás no puc tirar. Però és molt curiós com estan les cases, que hi ha, si ara passem i ho veiem, hi ha portes que estan feites noves i les portes bé, però la part de dalt, doncs algunes, si no paren molta cuenta, aniran a parar en terra. Això és com una vila abandonada. Sí, és que realment va ser una vila. Perquè segons nos van explicar hi havia alcalde i tot. I el capellà que venia a fer misses també, i bueno, similarment atrás, a l'època dels Calatravos, també va ser part de l'encomienda, no la del Canyís. Sí, dels templarios. Sí, quan l'època del castell nostre, diguem. En aquesta època, així ja hi havia vila, depenenta d'un altre, però, i potser seria més gran, però clar, els números... Home, perquè els números és tremendo. Ara gravarem encara allí perquè es vegi que el carrer fa 70 metres, o 100, no me deix més. Però clar, aquests números, o són números que havien trobat ja a les baldoses i van ficar això... És que si no, no té molt de sentit. No, perquè més allà o més amunt, que està el fossar, però ja no se veu restos de cases, aunque siguen sense número, no es veu res. Cara a la part de damunt sí que hi ha més cases, cara a la iglesia. Però és igual, són molts números. No pot ser, és impossible. A veure, anem. Bueno, anem a passear i tornarem a enxufar. A veure, perquè vegeu, veus així, el número. Així teniu el 168. Anem baixant perquè en aquesta ens ficarà l'any. En aquesta és la que ens fica l'any. Així ja s'acaba el carrer. I així també. Per tant, no sé, el que diu Roser, o sobren números o falten cases. Mira, veus així, la tenim, any 1833. Aquesta casa té la porta de restaurar, bueno, canvié. Està sí. Se veu tant que... Se veu fer una mica de... Està a punt de qualsevol cosa, això. I així l'any 1833. A veure... O sigui que no res fa... Després ahí. Més avall, segueixes gravant? Sí. Vale.
Més avall, que sí que lliga, 160 i... Los 63. I allò Claro. que era 68. És que També van més clars perquè van impar, tot. En Pues este que a lo millor costat, no tenia... mira, Asti, un altre però ja ha caigut. asti no sol queda un tros. Bocinet. Mm. Mireu el balcó, que majo devia de ser quan estigués sencer, en Claro. aquells tiempos. I així dalt una ferradura. Sí. La veus? Bueno, sí, sí. Ara, molta sort, és això. Si anem baixant allà baix, Veu, el número així. encara en tenim més. I esta d'ací porta nova, esta també. Sí, la meitat. Bueno, Entonces- però almenys Han fet la porta més xiquinina. s'ha tapat. I ojo lo que és la pedra com se conserva, eh? Sí. La pedra. Tot lo demés, fatal, però la pedra... Un altre estic que ha Sí, caigut. també falta el número. Sol queda, no res, un cantó. Que no queda res. I cara Sí. més avall, És que ja Ai, s'acaba, no res, estic ja no hi ha s'acaba. més cases. i estic anirem a veure, no sé si també tenia l'any, potser. No ho sé. No sé si més. És esta que tenia l'any. També, bueno, no. En esta hi havia una xapa de ferro, a part del número, que així es trobaríem. Possiblement és un I tot així 157. és pedra, eh? Meres lloses, I tant. roca. Estic, hi ha una part d'un arc, estic igual que a l'altre costat, veus? Allà. Hi ha com uns arcs. sí. Bueno, com uns arcs, així. Sí. I ja ho diré demà, les creus del Les creus, Calvari, sí. a damunt de les finestres. I així esta xapa, que a veure si aconseguim ampliar. Sí, això tinc la Perquè imatge en la per foto, això- que ja la posarem. Que Estic així està el 157. Exacto, i estic. Un altre que també han remendat com han pogut la porta. Ostres, i antes així, pues I així costa. n'està altra, això pareix una posterior. Però que ja Almenys s'ha s'acabe, arrebossat, ja no n'hi ha s'ha més. arrebossat i ja està. Que sí, n'hi ha altres per allà, altres massos, però espera-ho curiós, perquè el carrer és el que se veu. No n'hi Ara ha venen més. dos per aquí passeant, també. Que de totes maneres hi ha hagut molt trànsit per així, eh? En un rato, En un potser rato sí ha que- passat molta gent.